estiraments i començarem, com sempre us dic, amb els peus una miqueta separats, els genolls una miqueta flexionats i estirarem el cos, perquè venim de fer altres coses i els estiraments s'han de començar amb el cos relaxat, perquè no ens fem lesions i el cos estigui tou i a punt per el que li farem fer. Tanquem un moment els ulls, no apretem la boca, el cap cau, les espatlles fluixes, la panxa, l'esquena, les cames, els braços, tot està molt deixadet. I començarem. Farem una mica de rotació d'espatlles al darrere, una mica de rotació d'espatlles al davant. Ens agafarem els braços, tirarem cap a un costat, tombarem el cap penja, cap a l'altre costat, el cap penja, i deixarem anar els braços. I ara deixarem anar ben el cap cap a un costat ben tot, cap al mig, ben tou, sense estrabades, cap a l'altre costat i al centre. Llavors, amb les cames estirades, anirem a terra, el cos ben relaxat, les cames ben estirades i flexionarem els genolls i els estirarem. I els flexionarem, i els estirarem, i els flexionarem per última vegada, els estiraments, i pujarem. Tot molt lent. Obrirem les cames i baixarem una altra vegada. Aquí que estem treballant, tota aquesta part interior de les cames, o sigui els adductors, part dels quàdriceps, dels bessons, de tot això els que hem treballat, les mans aquí. I després ens posarem les mans a sobre els peus i anirem cap a un costat, flexionant el genoll i cap a l'altre. I cap a un costat, cap a l'altre, i cap a un costat i aixequi la mà, i la deixo caure, agafo l'altre peu, me la vaig a l'altre costat, aixequi la mà, i la deixo caure, agafo els dos peus, estiro les cames, intento que el cap vagi amb un plié, amb els genolls flexionats, vaig pujant, pujant, pujant molt lentament, fins que estic a dalt. Ajunto els peus, respiro, trec l'aire, i respiro, trec l'aire, creuo les mans, agafo els dits, els pujo amunt, tot molt lent, i els deixo penjar endavant. Notarem que estira molt la part baixa dels braços. Ho desfem.